Just lo front port vostra bella semblança, de que mon cors nit i jorn fa gran festa, que remirant la molt bella figura de vostre fas, més romàs a l'empremta, que ja per mort no se'n perdrà la forma. Ens quan serai del tot fores des segle, cells qui lo cors portaran al sepulcre sobre ma fas, veuran lo vostre signe. Si com l'infants, quan mira lo retaule i contemplant la pintura amb imatges, amb son net cor, no l'en poden gens partre, tant a plaser de l'aur qui l'environa. A trací em pren davant l'amorós cercle de vostre cors, que de tants vents s'enrama, que mentre el vell mas que Déu lo contempla, tant ai de joi per amor qui em penetra. Així em té pres i lliats en son carcre amors ardents, com si estés en un cofre tancat, just claus, e tot mon cors fos dintre, on no posqués mover per null en contra. Car tant és grans l'amor que usai e ferma que lo meu cor no es part punt per angoixa. Bella, de vos, ans estai ferm com torres en sola mar a vos, blanxa colomba. Bella sens par ab la presença noble, vostre vell cors, vell fec Déu sobre totes, gais de donós llu plus que fina pedra, amorós, vells, plus penetrants que estella, don, quan vos vei ab les autres en flota, les jutja menys, si com fai lo carboncles, que de virtuts les fines pedres passa. Vos ets sus lei com les tors sus l'esmirla. L'amor que usai en totes les parts mascles no fonc jamais en null cors d'hom ne arma. Quan no m'amec pus coralment nulls hòmens tan forta amor com s'esta que el cor m'obre, mas sui torbats que no fonc Aristòtils, d'amor qui mart e mos 5 cents desferma, col monjos vos, que no és part de la setla, no és part mon cors de vos, tant com dits d'ungla. Oh cos d'honors, net de frau e delicte, prenets de me pietats, bella dona, e ne sofrats que amant vos paresca, perquè heu vos amb mais que nulls hom aferma. Perquè us suplei, a vos, que ets la vells arbres, de tots los fruits, on valor grans pren sombra, que amb retanyats en vostra valent cambra, pus vostre sui e serai tant com visca. Mon ric balais, cert, vos portats lo timbre sus quantes són al mundanal registre, car tots junts naix en vos cors e revida bondats, virtuts, més que en Pentesilea.